encara m'estan treballant els datos. El que sí tinc que dir és que FACSA, lògicament, ha complit en tots els requisitos i que ha presentat una substancial rebaixa i, per tant, això significa que la pujada de tarifes que algú està dient per ell que seria del 35% cada 4 anys, l'oferta en els primers números que me passen els servicis tècnics és que serà del 35%, però en 30 anys, no cada 4 anys.